veritat és que, bueno, repeteixo, jo crec que és un dia que és molt important, el dia d'avui. M'agradaria saber per què regidor Fernández Díaz s'ha abstingut en la retirada de la medalla a Miquel Mateu i Pla. Em sembla que és una cosa greu. El que estem fent aquí no és revisionisme ni és nostàlgia, el que estem aquí és anar contra el negacionisme. El negacionisme és el que va fer el president Rajoy, per exemple, quan va estar a Argentina ara fa poc, va retre homenatge a les persones desaparegudes durant la dictadura i quan li van preguntar si pensava algun dia fer el mateix amb les víctimes de la dictadura franquista a Espanya, va tenir un silenci ominós, realment. I el que fem aquí, doncs, és reparar això. Vostè té una monografia excel·lent d'en Marc Gil, no?, que es diu Barcelona al servei del nou estado, on s'explica gairebé moltíssims dels casos d'aquestes depuracions, persones que estava a capdavant d'orquestres musicals, alguns botànics cèlebres com va ser Font i Quer, persones que eren depurades simplement amb l'acusació de que llegien un determinat diari, un determinat... Això és el que va passar aquí a la ciutat. I això no va fer qualsevol alcalde. L'alcalde del que estem parlant és un alcalde que va arribar a l'Ajuntament de Barcelona amb una camisa blava, fent la salutació feixista. Hi ha un llibre extraordinari que es diu Nazis a Barcelona, que malauradament és molt poc conegut. És poc conegut pel nostre jovent, és poc conegut pels nostres nens, on, entre d'altres coses, apareix aquest alcalde, el senyor Miquel Mateu i Pla, rebent a Himmler a l'Ajuntament de Barcelona. Himmler, un dels principals responsables de l'Holocaust al segle XX, una de les figures més ominoses. I vostè s'ha abstingut en el punt on el que es diu és que aquest senyor no pot continuar tenint una medalla a Barcelona. Això, evidentment, diu molt, molt de l'amnèsia que ha practicat el Partit Popular, com aquesta amnèsia no és neutral i com aquesta amnèsia és negacionisme. I això, en qualsevol societat democràtica del segle XXI, no es pot permetre, perquè la memòria antifeixista és fonamental per construir societats democràtiques en el futur. I si no acceptem això, si mínimament no ens podem posar d'acord d'això, doncs anem molt malament, la veritat.